Passem al punt tercer de l'ordre del dia, que és el debat de totalitat sobre la proposició de llei de modificació de l'article 6 del text refós de la Llei de Protecció dels Animals aprovat pel Decret Legislatiu 2/2008. En primer lloc, d'acord amb l'article 105.2 del reglament, per presentar la proposició de llei en nom dels 5 grups parlamentaris proposants, té la paraula l'il·lustre senyor Oriol Amorós. Senyora presidenta, senyors consellers, senyores i senyors diputats, saludar en primer lloc el públic que ens acompanya. Em sembla que ens acompanyen tant persones del món del circ com persones interessades en la defensa dels drets dels animals, activistes pels drets dels animals, que són variats i que tenen també una feina de promoció i de demanda del que en aquesta llei es presenta. Presento aquesta proposició de llei en nom de 5 grups de la cambra i, per tant, en primer lloc vull agrair tant a la senyora Hortènsia Grau com al senyor Josep Rull, com al senyor Jordi Terrades i en Quim Arrufat, que hagin delegat en mi la defensa d'aquesta exposició de motius d'aquesta proposició de lleis. Bé, com vostès saben, la normativa catalana sobre protecció dels animals és de les normatives més avançades d'Europa i, concretament, va fer un pas endavant quan reconeixia que els animals són éssers vius dotats de sensibilitat física i psíquica i també de moviment voluntari, que, per tant, han de rebre el tracte atenent bàsicament a les seves necessitats etològiques que en procuri el seu benestar. En la legislació catalana, primer la Llei de Protecció dels Animals, després en la modificació del Codi Civil, els animals varen deixar de ser coses per ésser uns éssers vius als que se'ls reconeixia sensibilitat física i psíquica i, per tant, subjecte d'algun dret, no en qualsevol cosa estranya, sinó senzillament en què no sigui maltractada aquesta sensibilitat. Ben al contrari del que aquí es planteja, la vida que porten els animals captius en els circs es caracteritza moltes vegades per l'aïllament, pel constant desplaçament, per la por, per la captivitat. A més, les exhibicions d'animals en circs representen una visió de la realitat que distorsiona totalment el que és un animal, el que és la seva conducta natural, el que és la seva conducta etològica i, per tant, en podríem discutir, o els promotors d'aquesta proposició de llei discutim, el seu caràcter educatiu. De fet, el que s'hi exposa és l'habilitat dels humans a modificar la conducta d'altres espècies. Per tant, per aconseguir aquesta modificació de conducta, és evident que cal forçar la conducta natural d'aquests animals i que, per tant, cal dur-los a fer activitats o forçar-los a fer activitats que són totalment contraris a la seva etologia i al seu comportament natural, sovint a partir de mètodes d'ensinistrament basats en el càstig o a vegades la privació d'aliment, d'aigua, d'aïllament o l'aïllament dels seus propis congèneres. El propi caràcter transitori, nòmada de l'activitat circense acaba provocant que les instal·lacions en què són tinguts aquests animals són sovint petites per poder ser transportades i no acompleixen mai els requisits i les garanties que es fixen legalment per als nuclis zoològics per garantir el seu benestar animal. També aquest continu nomadisme pot portar a estades llargues d'aquests animals engabiats, encadenats, lligats, tancats durant llargs períodes de temps en els vehicles de trasllat, que moltes vegades acaben sent el seu vehicle de residència habitual. El legislador català entenem que quan, per coherència amb les diferents lleis
que ha anat fent tant la de protecció dels animals com la del Codi Civil no pot restar impassible davant d'aquests fets i cal que actualitzi el contingut de la llei de protecció dels animals en coherència amb l'esperit de la pròpia llei i de les diferents reformes legislatives que ha anat fent. De fet, aquest Parlament ha estat capdavanter moltes vegades en legislar en defensa dels drets animals progressivament, a mesura que ha anat assolint consensos per fer-ho. I, de fet, ja vam començar als anys 90, vàrem seguir en els anys 2000 amb successives reformes. Val a dir també que en el món del circ hi ha hagut una notable evolució i millora en la qualitat, l'originalitat i el nivell dels espectacles que a Catalunya, i que a Catalunya tenim nombroses mostres d'espectacles molt divertits, molt originals, molt extraordinaris, que exhibeixen la força, l'agilitat i la destresa d'uns artistes que ens mereixen el màxim de respecte i que segurament el que podem fer també en el tractar aquesta llei és parlar també, i acabarem parlant també, de com fer costat, de com donar suport a aquesta expressió artística i cultural que no només respectem, sinó que defensem. I fins i tot ens atrevim a dir que quan li traiem l'estigma de l'ús d'animals, del maltracte animal, la imatge del circ també ens resultarà beneficiada. Catalunya ha estat pionera en aquestes qüestions moltes vegades i cada vegada que ho ha fet, en realitat no ha fet una llei, no ha millorat la llei de defensa dels animals només, sinó que ha millorat la relació de l'espècie humana amb la resta d'espècies i, per tant, ha millorat la qualitat i la condició moral de l'espècie humana. Avui plantegem un pas més en aquest sentit. De fet, és una senzilla modificació de l'apartat 1 de l'article 6, aquell article que estableix aquelles activitats que no són tolerades en la nostra legislació perquè comporten sempre alguna forma de maltracte animal, i avui en volem afegir aquesta. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats. A continuació, per la defensa de l'esmena a la totalitat presentada, té la paraula el diputat Matías Alonso del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, presidenta, president, consellers, senyores i senyors diputats. Avui, 5 grups parlamentaris d'aquest Parlament, 5 grups diferents que s'haurien de diferenciar, també en la qüestió que ens plantegen, ens han posat damunt la taula el debat del no debat. Aquest club dels 5 tan homogeni que als efectes d'aquesta proposta conformen CiU, PSC, Esquerra, Iniciativa i la CUP, va presentar aquesta proposició de llei a l'octubre passat, de forma sobtada, sense encomanar-se a ningú, en certa forma podríem dir amb nocturnitat i alevosía. Avui hem de debatre sobre una qüestió en què no hi ha debat social. No hi ha debat social més enllà del lobby animalista. Però la societat catalana no està gens ni mica mobilitzada en la línia que ens planteja aquesta proposició de llei, aquest mal afegit, un altre de nou, que es vol incloure en el text refós de la Llei de Protecció dels Animals aprovat per Decret Legislatiu 2/2008. Però els grups proposants ho consideren una prioritat i una qüestió urgent, perquè en 6 mesos entrem a debatre en aquest ple una reforma no només innecessària, sinó que atenta directament contra els interessos d'un sector econòmic que és i hem de defensar com part integral de la cultura europea i, per tant, encara avui dia de la cultura catalana. Molt més prioritari i urgent que la reactivació econòmica, la creació d'ocupació i el foment de l'activitat empresarial de la petita i mitjana empresa i dels autònoms. Aquestes qüestions són tan poc prioritàries, tan poc urgents, que la proposta de Ciutadans de fer un debat general sobre la reactivació econòmica,
la creació d'ocupació i el foment de l'activitat empresarial de la petita i mitjana empresa i dels autònoms, ja fa més d'un any que dorm el somni dels justos als calaixos de la mesa del Parlament, donat que l'interès d'alguns dels grups que ens han capficat en aquest debat és un altre. Principalment, seguir la via del que els sembla políticament correcte, encara que no tingui res a veure amb l'interès general ni amb les prioritats que els ciutadans de Catalunya manifesten onada darrere onada de les enquestes del CEO i del CIS. En qualsevol cas, quan arribi el moment, cada cop més improbable, de que se celebri aquest debat general sobre economia, ocupació i foment de l'activitat empresarial, també podem incloure-hi els damnificats per aquesta nova reforma de la Llei de Protecció dels Animals que estem debatent. Els 5 grups proposants, CiU, PSC, Esquerra, Iniciativa i el grup mixt, han decidit que el que avui debatem és una prioritat. Aquesta qüestió, aquesta proposta prioritària, una nova intervenció directa d'un poder públic en els interessos d'un sector econòmic que hauria d'estar especialment protegit, com és el circ, és una nova mostra de l'intervencionisme vocacional d'aquests 5 paladins de la incongruència. Si hi ha una qüestió que podem dir és essencialment pacífica, llevat, repeteixo, dels grups minoritaris organitzats en lobbies que prioritzen la seva militància animalista a la realitat social i a la realitat del sector del circ, és que hi pugui haver espectacles, també de circ, en què hi participin animals. Però els 5 grups esmentats, amb el seu intervencionisme i servint interessos que no podem ni entendre ni compartir, han decidit i volen decidir per tots els catalans en nom de tots els ciutadans de Catalunya i prohibir una activitat que hauria d'estar no només permesa, sinó especialment protegida. CiU, el seu soci principal, Esquerra Republicana, els seus companys de viatge en els tripijocs de l'alta política catalana, la Catalan Way of Life, la de les retallades de canvi de sortir a la foto, Iniciativa i la CUP, i el PSC, que acostumat com està a equivocar-se, ho vol tornar a fer amb aquesta proposta. Ens plantegen avui ni més ni menys que introduir una vegada més un nou punt a l'apartat 1 de l'article 6 del text refós de la Llei de Protecció dels Animals. Cal recordar-ho, senyors i senyores diputats. El punt 1 de l'article 6 del text refós de la Llei de Protecció dels Animals diu: es prohibeix l'ús d'animals en baralles i en espectacles o d'altres activitats si els poden ocasionar sofriment o poden ser objecte de burles o tractaments antinaturals o bé si poden ferir la sensibilitat de les persones que els contemplen, com ara els següents, i fa una llista, i comença: baralles de gossos, baralles de galls, matances públiques d'animals. És en aquest punt on volen ficar ni més ni menys que la prohibició dels animals al circ. Equiparen l'ús d'animals en espectacles de circ precisament a això. Una activitat artística tradicional, amb 3 segles de tradició a Europa, esdevindrà, per decisió arbitrària i desproporcionada d'aquest club dels 5, amb l'impuls legislatiu de la minoria sorollosa que conforma un lobby animalista, en una activitat prohibida si segueix els paràmetres tradicionals. L'ús d'animals al circ és consubstancial al circ. Però per aquests 5 magnífics que conformen aquest club, la prohibició de qualsevol activitat que pugui molestar algú, encara que pugui agradar a molts, decideix en nom de tots que un espectacle amb animals al circ, l'aparició d'un elefant asiàtic, l'exhibició d'una serp en mans d'un contorsionista, la presència d'un lloro a l'escenari fent pedals en un tricicle, són ben bé el mateix, són equivalents a les baralles de gossos, fins que un dels contendents o tots dos resten al terra destrossats, o una baralla de galls, en què ja sabem que acaba esquitxant els espectadors. Lamento el símil, però és això el que pretenen. És això també el que pensen els artistes del circ, els que fan ús civilitzat d'animals amb una activitat tan important com és la del circ. Els proposants defensen aquest atac a la cultura, al circ tradicional, amb frases fetes. Aquest canvi legislatiu ens acosta a Europa. Estem molt contents perquè complim un compromís electoral. Frases pronunciades per CiU, representants de CiU, representants d'Iniciativa.
Estem en contra d'una activitat que fa del patiment animal al centre de l'espectacle. Un altre representant d'iniciativa. Frases fetes. Ho deia ahir aquest senyor en roda de premsa. Un periodista li va fer una pregunta molt concreta. Digui'm un sol cas de maltractament animal al circ. La resposta va ser contundent. No em consta. Però aquesta llei permet que hi hagi maltractament, per tant s'ha de canviar. Aquest és el plantejament ideològic, deixem-ho aquí, d'aquests grups. Aleshores, segons veig, amb la llei actual sí que hi pot haver maltractament. Doncs no sé què vam fer des de 2006 cap aquí amb aquestes reformes legislatives. CiU i Iniciativa sí que tenen en els seus programes electorals referències a la llei de protecció dels animals, ben diferents, lògicament, perquè ideològicament són ben diferents. Però, en tot cas, en dues formacions el que demanen i el que proposen d'inici és desenvolupar reglamentàriament la llei, el que no s'ha fet. La volem tornar a canviar. Aquesta reforma ens acosta a Europa. Cap país europeu ha prohibit la presència absoluta d'animals al circ, com volen fer el Club dels 5. Europa mira el circ tradicional com el que és, part integral de la cultura europea. Mirin, senyores i senyors diputats, 7 anys abans que ens presentessin aquest atemptat contra la cultura catalana, a dia d'avui, tot i que alguns grups no es preocupi gens, encara equiparable a cultura europea, el dia 28 de setembre de 2006, el Diari Oficial de la Unió Europea va publicar una resolució del Parlament Europeu sobre els reptes del circ com a part de la cultura europea. Aquesta resolució constatava que generalment no hi ha lleis específiques per regular les qüestions relacionades amb el circ i parlava d'una sèrie de qüestions relacionades amb el circ que estan recollides en normatives legislatives als diferents països. De fet, a hores d'ara, aquest sector està perfectament integrat dins de la normativa legislativa d'Espanya i de Catalunya. No hi ha cap problema. Ara bé, fa una consideració fonamental. Aquesta resolució del Parlament Europeu constata la voluntat de reconèixer que el circ clàssic, inclosa la presentació d'animals, forma part de la cultura europea. La part dispositiva d'aquesta resolució fa una crida al reconeixement del circ com a part de la cultura europea. Fa una crida a la Comissió Europea a introduir mesures específiques per assegurar que el circ sigui reconegut com a part de la cultura europea i urgeix els estats membres que encara no ho hagin fet a que reconeguin el circ com a part de la cultura europea. I Catalunya avui, 7 de maig de 2014, és una comunitat autònoma dins d'un estat membre. Aquest Parlament Autonòmic, el Parlament de Catalunya, és estat. Forma plenament part de l'estructura de l'estat espanyol, d'Espanya dins de la Unió Europea. Avui no hauríem d'estar debatent sobre un atemptat directe contra la naturalesa del circ clàssic, del circ tradicional, del circ amb 300 anys d'història arreu d'Europa, d'un intent de regular una activitat artística tan digna com moltes altres de ser defensada per aquesta institució per la via de la prohibició d'un espectacle consubstancial a la seva essència, al seu origen, a la seva tradició històrica i artística. Hi ha espectacles de circ sense animals. Hi ha circs que no programen cap número amb animals, siguin domèstics o exòtics. Però no es pot concebre el circ des de la prohibició absolutament arbitrària i sense motius de pes de l'activitat circense amb la presentació d'animals, que forma part de la cultura europea. La part dispositiva d'aquesta resolució, potser els grups impulsors d'aquesta iniciativa, d'aquest atemptat contra la cultura, creuen que qualsevol espectacle o esport en què participin animals és denigrant, atempta contra un bé superior, com ara els drets dels animals, i hauria d'estar no només prohibit a Catalunya, sinó que hauria d'estar proscrit arreu del món.
Per exemple, els Jocs Olímpics seguirien tenint prou interès, però no hi haurien concursos de doma, no hi haurien concursos de salts. Estem davant d'un no debat, però en tot cas és estereotípic. El grup dels 5 no han tingut en cap moment voluntat de debat, només frases fetes, amb molta càrrega que alguns en diuen ideològica, però absolutament al marge de la realitat, de la naturalesa de la qüestió. Si ens la mirem ben bé, la proposició de llei encaixa en els estereotips, en les caricatures que sovint representen tant iniciativa com els seus èmuls en l'àmbit de la demagògia animalista militant. És també una qüestió banal que permet escenificar el lideratge d'Esquerra Republicana, un lideratge que, ho hem de dir, és d'estar per casa. Pioners com són en prohibicions, com la que van fer a l'Ajuntament de Barcelona, des de la minoria, el 2003, amb la connivència també d'alguns dels avui retratats. L'exposició de motius causa vergonya aliena, arguments falsos al marge de la realitat. La vida que porten els animals en el circ es caracteritza per l'aïllament, el càstig, la por i la captivitat. De què parlem? De Dumbo o de Rambo? De la perrita Marilyn o de Cancerbero? Perquè llegint l'exposició de motius arribem a la conclusió que realment l'infern existeix. L'infern no és el tren de la bruixa ni el tren del diable, l'infern és el circ, està ben clar. S'afirma que està prohibit gairebé tot arreu, cada cop a més països i ciutats arreu del món. Cert que fa molts anys que hi ha entitats animalistes que estan fent propaganda molt activa i també amb fets que es remunten a molts anys enrere que no tenen res a veure amb la realitat actual dels circs. Es presenta el circ com la causa, l'origen de tots els mals que puguin patir els animals arreu del món. Es parla de tràfic d'animals salvatges o de caça furtiva. Hem de recordar-ho, gairebé el 90% dels animals que participen en espectacles del circ han nascut en captivitat. Són salvatges? Potser sí. Són exòtics? Potser sí. Entrem en el debat. Fins i tot el Club dels 5 aspira a ser allò que se'n diu el vigia d'Occident. Tenen un model per a la societat del futur. Ficar els nens i nenes en una bombolla que no tinguin cap contacte amb les feres ferotges que viuen martiritzades als circs. Si anem per aquí, acabarem maleint formalment el pocasolta que va tenir els nassos d'enjampar el primer llop, d'ensinistrar-lo i d'omplir-nos els pobles i les ciutats de gossos que a hores d'ara segurament molts d'ells estan en molt pitjors condicions que els animals que viuen i que treballen en els nostres circs. No vull insistir, però en qualsevol cas sembla que hi ha una voluntat de marcar-li al món el camí de la veritat. Apel·lem a la condició liberal de CiU, si és que la seva condició carlina no la té ofegada, perquè retiri el seu suport a aquesta proposta de llei, aquesta proposició de llei que, repetim, està absolutament fora de lloc i nosaltres seguim defensant la nostra esmena a la totalitat, que esperem que tingui avui la majoria, perquè el que toca és un desenvolupament reglamentari, no un canvi de llei. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats, presidenta. A continuació, per la defensa de l'esmena a la totalitat presentada, té la paraula el diputat Rafael Luna del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors i senyors diputats. Surto a defensar, en nom del meu grup parlamentari, una esmena a la totalitat amb aquesta proposició de llei de modificació de l'article 6 del text refós de la Llei de Protecció als Animals aprovat per decret legislatiu el 2 del 2008. Vull fer que la nostra intervenció es basi en el que és el respecte, la protecció i, com no, l'afecte als animals. I ho dic això perquè no ens agradaria del nostre grup parlamentari que aquest debat es pogués convertir en un debat de proteccionistes i de maltractadors.
Aquest és un debat amb el qual podem veure de diferents maneres el que nosaltres podem considerar que és, sense dubtes, l'actuació d'animals als circs. Abans ja s'ha dit que el circ no és algo nou. El circ fa 300 anys que té una història i una arrel a la nostra societat. Jo diria que és un dels espectacles més destacables i rellevants que coneixem. Qui no ha anat a veure el circ quan era crio o qui no ha anat a veure el circ sense seu? Jo simplement tinc que dir que l'any passat el meu pare va complir 91 anys i el regal que el vaig voler fer és tornar els dos al circ a veure aquest espectacle artístic i cultural. I quan va acabar, el meu pare em va dir: «Me ha parecido estupendo, me ha recordado muchos tiempos, pero me ha faltado algo importante y es que no he visto el espectáculo de animales». I és així per una qüestió molt clara i molt concisa. Els circs per mi tenen 3 eixos importants. Un d'ells, el més conegut i proper, són els pallassos, els que contaminen el riure, el que riem i ens passem una estona bastant bo, aquesta pedagogia del somriure. Un altre és el trapezi, aquestes obres que es fan al buit, que tenen en suspens i en silenci. I els altres és aquesta col·laboració i participació de l'home i l'animal, amb el qual no es veu cap classe que pugui haver de maltractament. Perquè els animals el que fan és el mateix, els mateixos exercicis que fan quan estan en llibertat. I dic això perquè el circ realment representa tot això que jo estava dient. Sentiments, cultura. I no diem nosaltres, abans s'havia mencionat que una resolució del Parlament Europeu del 13 d'octubre del 2005, en la qual es demanava a la Comissió i als Estats membres introdueixen mesures concretes per aconseguir el reconeixement del circ com un element de la cultura europea. A Catalunya no es fa al revés, el que es fa és prohibir. S'hauria de fer igual que ha fet el Ministeri de Cultura del Govern d'Espanya, a través de l'Institut Nacional de les Arts Escèniques i la Música, que han promogut, coordinat l'elaboració d'un pla general de circ a instàncies del sector i com a referència han tingut Europa. Jo vull continuar dient que avui per avui, si nosaltres acceptem realment que es té que prohibir l'espectacle artístic i cultural dels animals al circ, estem mutilant el circ, estem ficant avui una data per la seva desaparició i decadència. Avui, a la xarxa social, en deien: un circ sense animals no és circ, com una paella sense arròs no és paella. Els animals als circs viuen i conviuen amb aquesta família, no solament amb el que és purament les actuacions que comporten. Viuen amb aquesta comunitat que tots coneixem i hem vist o en pel·lícules, o en llibres, o en narracions, o en documentals. Viuen i s'apropen a la pròpia família d'homes i dones que formen el circ. Jo diria que passen de ser animals domèstics a animals de companyia. Gaudeixen de totes les cures, protecció i de molta estima. Aquesta esmena a la totalitat a nosaltres ens sorprèn i jo els voldria preguntar, quan abans escoltava el senyor Oriol Amorós, que parlava que els circs, els animals, ha vingut a dir, i us escriveixen tots els que han presentat aquesta proposta, es maltracta als animals. Ha parlat d'estrès, ha parlat d'un munt de coses. Jo els voldria dir, vostès han pensat per un moment, simplement per un moment, què passa amb els zoos? També els prohibim? Què passa amb els espectacles amb cavalls?
que alguns formen parts d'Olimpiades, què fem? Els prohibim? Què fem? Prohibim també els espectacles amb delfins? Què fem també? Els concursos o l'encestrament de gossos? Què fem? A on arribem? Prohibim també la Guàrdia Urbana muntada de Barcelona o la de Reus? Aquestes preguntes ens tenim que fer, però jo arribaria encara més. Què fem amb els animals domèstics que viuen en uns espais reduïts d'habitatge? Perquè se treuen a passejar amb corretges al coll o amb un morrió, com és el cas concret dels gossos. Què fem? Els prohibim també? També els prohibim o què fem? També prohibirem el menjar car? També prohibirem el menjar vegetals perquè són sers vius? Què farem al final? Viure de l'aire? La veritat és que jo penso que hi ha unes mesures més importants en aquests moments per la defensa dels animals. Abans se deia aquí amb una claretat rotunda. Diu, escolti'm, hem sigut a Catalunya pioners amb una llei de defensa dels animals. Evidentment, van ser pioners i també van ser pioners que a Catalunya no es sacrifiquessin els animals. I què no s'està passant en aquests moments? En aquests moments s'estan passant que avui venim a portar això aquí quan tenim una superpoblació de gats i gossos. Tenim una superpoblació o una població que no ens podem fer càrrec. Avui tenim les protectores d'animals que no poden tirar més endavant perquè la Generalitat no els doni els recursos suficients per poder fer la seva feina. És molt fàcil fer lleis pioneres. És molt fàcil demanar tot el que es demana, però després l'administració local que sigui la que es faci càrrec i que sigui la que tira endavant. És una pena veure els animals que estan abandonats. És una pena realment veure com les protectores dels animals, ficant tot el seu carinyo, ficant tot el seu afany i estima amb aquest servei, no reben les mesures necessàries econòmiques per poder tirar endavant el seu treball. Què s'ha fet amb el tema de la venda d'animals? S'ha controlat la venda d'animals? No. Se podria haver dit avui que se podria ficar un impost a lo que són els grups zoològics amb ventes d'animals per prohibir d'alguna manera el que és aquella compra compulsiva que després abandona els animals al carrer. S'han fet campanyes les protectores dels animals per poder adoptar? S'han fet realment les esterilitzacions que es parlaven perquè els animals no es poguessin reproduir? S'ha controlat els animals que viuen en un habitatge o privat la seva criança o repoblació? S'ha fet tot el que es tenia que fer perquè els animals tinguessin una identificació? Podríem estar parlant hores i hores d'això, però també són moltes les iniciatives, les propostes o les queixes que es fan demanant aquest fet. Això sí que és una urgència. La urgència és que tenim una llei molt pionera, una llei molt avançada, però una llei buida de recursos, buida de gestió i buida realment de poder fer un pas endavant per evitar aquest problema real que avui tenim i que tots estem patint. Qui no es troba avui animals abandonats? Qui no es troba avui animals en mal estat? Qui no se troba avui una situació de col·lapse? Que vagin als ajuntaments i pregunten als alcaldes els problemes que tenen. Jo fa pocs dies al Pallars Sobirà em vaig trobar un gos no abandonat, perdut. I quan truco a Mossos d'Esquadra me diuen que la competència és de l'Ajuntament. I quan truco a l'Ajuntament me diu l'Ajuntament que no tenen gosseres, que no tenen res. I no tenen res perquè no tenen diners, perquè no se'ls doni diners. I insisteixo en aquest tema molt perquè em poden dir vostè no està parlant de lo que té que parlar. No, jo estic parlant de lo que és una realitat i estic parlant de lo que és una urgència que ens fiquéssim tots a treballar. Nosaltres creiem que això que avui estem fent aquí
no és una qüestió que tingui la urgència que ha de tindre. I ho diem des del punt de vista que tornem del nostre grup parlamentari a pensar que els animals, els circs, és una peça clau de lo que és l'espectacle. I que si això no es fa, avui, un cop més, haurem fet la difusió d'una vegada més d'aquelles activitats que tenen una constància amb la història, amb la tradició i amb els costums. Catalunya ha estat, i ho he dit abans, pionera en tot això, però Catalunya ha sigut incapaç de poder fer un fren per solucionar els problemes reals. Són uns altres els diners a què van a unes altres qüestions, però amb aquesta qüestió concreta, que és important, no van res. No es dona res, no es designa res, no es fa absolutament res. I per això, realment, nosaltres pensem que on tenim que tindre el punt de vista concret i precís són amb aquestes coses. Algú m'estava dient, escolta, avui que parleu del circo, dels animals i tot això. Sí, parlem d'això, però el que estem parlant avui, el que estem debatint avui, se basa molt concretament amb el que són els sentiments. Els sentiments del circ propi, dels que hem anat al circ, dels que van al circ, dels crios que es portarem al circ, sentiments de gaudir realment d'aquest espectacle. Però també són sentiments els que ens agrada i estimem els animals. També són sentiments. I, per tant, avui estem parlant des d'aquest punt de vista, i jo voldria que quedés clar que aquí no es tracta d'un debat del maltracte o de la protecció. Es tracta d'una visió diferent de veure les coses. Perquè, escolti'm, si jo el temps que he dedicat i els minuts que he dedicat a dir els problemes reals que avui tenen els animals, això no és estimar els animals? Això no és protegir els animals? Escolti'm, això seria un tema que ens teníem que fer veure. Per tant, nosaltres diem i continuem que mentre hi ha estaments com la Unió Europea que declara els circs d'interès cultural europeu i que demana a tots els estats membres que facin i impulsin la mateixa actuació, el mateix que el Ministeri de Cultura del Govern d'Espanya ho ha fet, a Catalunya no ho fem. A Catalunya el que fem és prohibir. A Catalunya el que fem és fer fugir aquesta activitat dels circos i enviar-les a uns altres llocs. A Catalunya sempre anem en contra corrent. Anem en contra del que en un lloc se protegeix i aquí es prohibeix. Per tant, jo demanaria a la serenitat. Abans deia, penso el representant de Ciutadans, que demanava a Convergència i Unió que traguessin aquesta vena o base que tenen de liberals. Jo penso que no se la puc demanar perquè ja fa molt de temps que s'han convertit en socialdemòcrates i han abandonat l'espai que els corresponia. Moltes gràcies. Per fixar el posicionament del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya té la paraula el diputat Oriol Amorós. Gràcies, senyora presidenta. Senyors diputats, senyor Luna, senyor Alonso, els diré uns quants països a veure si els sonen, si els sembla que estan dins d'Europa o no estan dins d'Europa. Àustria, Bèlgica, Bulgària, Croàcia, Dinamarca, Finlàndia, Grècia, Suècia, Anglaterra. Països on estan prohibits els animals en circs. Països de la resta del món, n'hi puc afegir uns quants més. Canadà, Israel, Colòmbia, Paraguai, Perú, etc. Mirin, deixi'm que els expliqui primer que tot una història, perquè em sembla que és rellevant. Charles Darwin, estudiós de l'evolució, també molt interessat en temes d'antropologia, estava molt sorprès en l'observació de determinades poblacions indígenes del sud de la Patagònia de l'enorme solidaritat interna que tenien aquests grups humans, la gran capacitat d'expressió d'afecte que tenien, com d'explícits eren en les seves formes culturals expressant-se l'afecte, i al mateix temps l'enorme crueltat que tenien cap a poblacions que percebien com a rivals o poblacions que havien tingut fins i tot com a enemigues. I què ens volia explicar amb això?
Doncs ens explicava la història de l'evolució de la consciència moral en el sentit d'un increment progressiu de la capacitat d'empatia. Què és progressar moralment per una societat? Ser capaços de fer arribar la nostra compassió més enllà. Els humans instintivament podem en un principi ser capaços de compartir aquest sentiment amb el cercle més proper, després amb la família, després amb el país, fins i tot amb la classe obrera a nivell internacional, depèn del col·lectiu humà amb què tu t'identifiquis, i fins i tot un nivell de progrés moral superior és fer-ho arribar a tota l'espècie humana. I un cop arribats aquí, fet arribar la compassió a tots els humans, és a dir, la capacitat de sentir amb l'altre, ens aturem aquí o som capaços de fer un altre progrés moral? I és un progrés de la consciència moral, sens dubte, estendre la capacitat de sentir amb l'altre, altrament dita compassió, a aquells éssers vius que tenen capacitat, sensibilitat de sentir dolor i de sentir plaer, també. Com sabem que passa amb tots els mamífers superiors que tenen un sistema nerviós central i complex. Si sabem científicament que són capaços de sentir dolor, és moralment acceptable ignorar-ho? Actuar com si això no passés? Ignorar fins a determinats nivells, com aquí s'ha afirmat, que les conductes dels animals en circ són les mateixes que tenen en la vida salvatge, ja és un nivell d'ignorància, d'ignorar coses extraordinari, diguéssim. Això ja depassa límits. La meva reflexió era més d'ordre moral, és a dir, és lícit ignorar això? No és un debat que es presenti de sorpresa, no, és un compromís electoral. És allò que passa a les campanyes, que la societat civil ens dirigeix propostes, els partits es posicionen i un cop passades les eleccions doncs ens disposem a complir-les. Jo recordo un acte electoral en què hi érem els 5 grups proposants, més o menys, almenys érem 4, hi havia la consellera Neus Munté en aquell moment fent de candidata a diputada, entre d'altres persones, i vam agafar un compromís. Per tant, la qüestió aquí és, donem aquest pas de major progrés de la consciència moral dels homes, de la humanitat, de les persones, o no el donem? L'estenem als éssers vius que tenen capacitat de sentir o no? I aquesta és la qüestió essencial. I per mi aquí ja s'hauria acabat el debat. I per mi el debat tampoc té molt sentit, perdonin, quan vostès no han posat ni un sol argument ètic damunt de la taula. Ni un de sol. Ni un de sol de caràcter ètic. Diuen la tradició. Escolti, les tradicions de fa 300 anys, vaja, deslliureu-nos de voler recuperar qualsevol tradició de fa 300 anys, Si totes les tradicions de fa 300 anys les haguéssim de recuperar o mantenir, la nostra societat seria horrorosa. La tradició és una cosa que afortunadament evoluciona en funció dels consensos ètics de les consensos ètics de cada moment de la societat. Diu, és que en queden pocs, aquí s'han contradit una mica, és que en queden pocs, per una banda han dit, i per una altra banda han dit que un circ sense animals no és circ. Home, només cal contrastar amb la realitat. Afortunadament, la majoria de l'activitat de circs al nostre país és sense animals. Afortunadament. I d'una gran qualitat, i que mereix tot el suport artístic i tot el reconeixement. Si és que no es va en contra d'això, al contrari, es va a favor d'això. Després fan un ús vostès pervers de la idea de llibertat. Escolti, llibertat no és que el fort pugui fer el que vulgui amb el feble. Llibertat és protegir la llibertat del feble. Llibertat no és l'absència de qualsevol prohibició. Vostès diuen, prohibís dolent, prohibís dolent. Doncs què hi fan en un Parlament? Si prohibís dolent, què hi fan en un Parlament? Els parlaments regulen i, per tant, clar, fan lleis i diuen, miri, això està bé, això no està bé. I diuen, aquesta activitat es pot fer, aquesta activitat no es pot fer. En això es basa la democràcia, en això es basen els parlaments fan llistes de coses prohibides que es consideren que el ciutadà que no s'han de permetre. Per tant, ens dediquen a això. I després el gran argument, ja quan no els en queda cap altre, que és aquell argument de és que hi ha altres coses. És que hi ha altres coses que també estan molt malament. I no ho nego, és veritat. Poden haver-hi situacions d'animals domèstics amb maltractament, certament. L'abandó, per exemple, poden haver-hi el maltracte, pot donar-se també en moltes altres circumstàncies. Però clar, llavors la pregunta és, si els preocupen aquestes circumstàncies, per què no presenten iniciatives legislatives al respecte? Una. Segona, el que ens estan dient és que no podem lluitar contra la crueltat, contra cap mena de crueltat, si no l'anul·lem tota sencera? Ens estan dient això? És al revés, senyor Luna. És al revés. És precisament quan som capaços d'eliminar petites formes de crueltat
que podem tenir l'esperança que en el final algun dia eliminarem totes les formes de crueltat. Però no eliminant-ne cap, perquè no les elimino totes de cop, perdoni, però l'argument és d'una inconsistència que cau per si sol. Podem afegir-hi més arguments legals. Vostès parlen de referències europees. Doncs mirin, llegeixin l'article 13 del Tractat de Lisboa. Article 13 del Tractat de Lisboa, tractat europeu, màxim nivell, diguéssim, de la legislació comunitària, perquè definitivament defineix els elements, introdueix un canvi essencial en l'estatus jurídic dels animals, ja que no els reconeix com a bé moble, sinó passa a denominar-los éssers sensibles, éssers que senten. I és d'això del que estem parlant, que no podem restar indiferents quan sabem que existeix això. De fet, amb la llei de protecció que tenim actual, ja hi hauria molts elements per qüestionar la vigència i la legalitat fins i tot dels animals en circ. De fet, hi ha una cosa que creiem que està pràcticament implícitament prohibida. Fixin-se vostès, article 5è, prohibicions. Es prohibeix mantenir en instal·lacions indegudes. Les instal·lacions que pel nomadisme han de ser les transportables no s'assemblen gens en les que s'estableix per nucli geològic. Està prohibit exhibir-los de forma ambulant com a reclam. No fan de reclam els animals de circ, potser? Està prohibit mantenir-los lligats durant la major part del dia o limitar-los de forma duradora al moviment necessari. Es pot tenir un circ nòmada i no causar aquest tipus de limitació a la mobilitat? Són coses que en el debat de compareixences tindrem, però són preguntes raonables i estic llegint articles d'una cosa que és llei. O està prohibit mantenir-los en locals públics o privats en condicions de qualitat ambiental, lluminositat, soroll, fums i similars que puguin afectar-los físicament o psicològicament. Lletra M de l'article 5. Això és llei, senyors Luna, senyor Alonso. Per tant, escolti, hi ha elements legislatius suficients. Hi ha un punt de vista que em sembla que és important, i és des del punt de vista de la protecció dels drets d'infància, és normal que ens fem la pregunta de si això és positiu o no és positiu des d'un punt de vista educatiu. Deia el senyor Luna i recordava, evidentment, amb nostàlgia, moments d'estar en el circ, ho podem entendre, és una forma d'aproximació als animals que durant una certa època de la nostra història potser ha sigut l'única possible, però en el moment en què estem és l'única forma d'apropar-nos als animals? És la forma que ens transmet millor com són els animals? És la forma que ens explica realment com són els animals? O sobre nosaltres mateixos, que em sembla un debat ètic més important. És la forma de relació entre humans i animals que hem d'ensenyar? Sincerament, em sembla que no. Sincerament, un espectacle que es basa fonamentalment en violentar la naturalesa de l'animal per modificar la seva conducta, perquè es basa en això, en exhibir que he estat capaç de modificar la conducta. Això és una violència sobre la forma natural. A mi em sembla que d'educatiu no en té res. Podíem esmentar l'argument de la seguretat de les persones, d'alguns casos en què hi ha hagut animals que s'han escapat, però voldria acabar sobretot dient una cosa que em sembla molt important. A Catalunya hem localitzat, nosaltres, deuen haver-hi més, 13 centres on s'ensenyen 13 escoles de circ i 40 equipaments públics on s'han fet activitats de promoció del circ. En cap d'ells s'ensenya a domar animals. L'activitat del circ a Catalunya, afortunadament, és molt més àmplia, de molta més qualitat, mereix tot el nostre reconeixement pel seu valor artístic i cultural i, afortunadament, està molt lluny de la xacra del maltracte animal. Per tant, estem parlant d'una modificació puntual que no afecta ni a la majoria de la població, perquè la majoria de la població viu en ajuntaments que ja ho han prohibit, però que millora la condició ètica dels humans i millora també la imatge pública dels circs. Moltes gràcies. Per fixar el posicionament del grup parlamentari socialista té la paraula el diputat Jordi Terrades. Gràcies, presidenta, consellera, conseller. Deixi'm dir d'entrada que també trobo a faltar el conseller de Cultura en aquest debat, perquè més enllà del debat de la protecció dels animals també és un debat sobre la cultura d'aquest país. Ho dic perquè he llegit unes declaracions recents del conseller de Cultura que es posicionava sobre aquest debat.
A l'abordar aquest debat, el de la modificació de l'article 6è de la Llei de Protecció dels Animals, jo crec que d'entrada cal deixar clar, almenys des del punt de vista del grup parlamentari socialista, primer, que no es vol prohibir un col·lectiu ni s'està criminalitzant el circ, ni es vol fer una prohibició pel broc gros, també com he escoltat amb declaracions d'algun representant del sector del circ, que també aprofito per saludar en aquest moment. De fet, al món, a Catalunya i a Espanya, hi ha circs que en el seu conjunt fan tots els seus números, els seus espectacles, sense utilitzar cap tipus d'animal. I per tant voldria rebatre aquest argument que s'ha fet servir aquest matí de que si prohibim els espectacles, els números amb animals, el que estem fent és condemnar el circ i que el circ s'acabarà. Jo crec que aquest és un argument que no es pot discutir, atès que aquells podrien fer un llarg reguitzell de companyies internacionals, però també de companyies nacionals, amb els seus espectacles, en la seva aposta cultural, doncs no, torno a repetir, no fan servir cap tipus d'animals i tenen un èxit indiscutible de públic i un reconeixement ciutadà evident. També és cert que hi ha espectacles amb animals que tenen també un èxit de públic i després m'hi referiré. Els he de manifestar que a aquest diputat li produeix una certa perplexitat que cada vegada que aquest Parlament parlem de la protecció dels animals es produeixen unes constants en el debat. Alguns diputats i diputades, alguns sectors de pressió, lobbies de pressió, poden pensar legítimament que aquest Parlament només pensa en prohibir, de fet és l'argument que fan servir repetidament, o bé hi ha un altre argument que avui també aquests dies també els hem pogut escoltar, que mirin amb els problemes que hi ha en el país, i jo no seré pas el que els discuteixi, hi ha molts problemes al país, vostès parlant d'aquests temes. Aquestes dues constants sempre es produeixen cada cop que s'aborda un debat d'aquestes característiques. Doncs mirin, el Parlament de Catalunya, suposo que tots els parlaments democràtics del món, hem de parlar de tot. Hem de parlar dels grans problemes que tenen els països, els grans problemes que té el país, en aquest cas allò amb una situació de crisi econòmica evident, amb molts problemes, aquest matí n'hem estat parlant, però també hem de parlar d'aquelles qüestions que es plantegen, posicionar-nos i, si s'escau, legislar. De fet, el senyor Luna té raó en una de les coses que afirmava en la seva intervenció i que jo puc estar-hi d'acord. Tenim una llei de protecció d'animals que té dues mancances evidents, que és un desenvolupament reglamentari d'aquesta llei i una clamorosa falta de dotació pressupostària per tirar endavant alguns dels preceptes que la pròpia llei i que aquest Parlament ens vam imposar o que li vam imposar en els governs respectius. Ara bé, dit això, i compartint aquesta afirmació, una societat com les nostres, que són modernes, que se suposen civilitzades i cultes, també ens hem de preocupar del benestar i el respecte dels animals. De fet, a nivell europeu, i centrat això sí, en el sector ramader, hi ha directives que marquen claríssimament els paràmetres de respecte al benestar animal. Doncs bé, si en el sector ramader hi ha aquesta preocupació, es fa evident que en el sector de l'espectacle i de la cultura, en aquest cas del món del circ, es tracti, o és necessari que es tracti també d'una manera digna i correcta els animals. I no estic afirmant
que això no succeeixi o que de manera generalitzada succeeixi. És a dir, estic convençut que de manera generalitzada no succeeix. De fet, hi ha espectacles en què s'han utilitzat animals i que han reconegut i que han tingut i han merescut en el nostre país reconeixements evidents. Referiré l'últim, el del senyor Blai Mateu, en forma de Premi Nacional de Cultura a l'any 2010, o de Premi Ciutat de Barcelona de Teatre. Aquesta ciutat que, la ciutat de Barcelona, com moltes ciutats del país, de Catalunya, que no deixa que hi hagin exhibicions d'animals en els espectacles de circ. Ara, el debat, diputades i diputats, és aquí. És aquí l'hem d'afrontar. Com ho haurem d'afrontar, estic convençut, altres debats al voltant de la protecció dels animals. El que estem fent avui és iniciar aquest debat en seu parlamentari. Una modificació de la Llei Catalana de Protecció dels Animals que ha estat, no em costa res reconèixer-ho des d'aquesta tribuna, ha estat impulsada per grups de defensa dels drets dels animals, per acords electorals de 4 grups parlamentaris. Nosaltres no vam participar en aquest acord, entre altres coses perquè no se'ns va convidar a la seva signatura. Ara, dit això, també hem pogut constatar al llarg d'aquests darrers 4-5 mesos en què es va anunciar la presentació d'aquesta proposició de modificació d'un article de la Llei de Protecció d'Animals, que hi ha professionals del circ, les seves associacions professionals, que han aixecat crítiques i posicions contràries en aquesta modificació que avui inicia o que avui iniciarà el seu recorregut parlamentari, perquè no havien estat consultats a l'hora d'iniciar aquesta tramitació. El calendari ha volgut fer coincidir, o ha fet coincidir, l'inici d'aquest debat amb la inauguració de la Fira del Circ Trapezi de Reus. Casualitats del calendari. I com els deia fa una estona, quan parlem de la protecció dels animals, els debats no estan exempts de tons passionals i de sentiments. Però jo els he de dir que els conflictes, tots els conflictes, aquest també, es solucionen o s'ha de buscar la solució dialogant. L'espai d'aquest diàleg és el tràmit que s'iniciarà un cop aquesta llei, suposo que superarà les esmenes a la totalitat i que passarà a la comissió corresponent. Doncs bé, és en aquest tràmit en comissió i de les compareixences que jo crec que serà, des del punt de vista del grup parlamentari socialista, un bon espai perquè cada sector expressi les seves opinions, expressi els seus arguments. Defensem que hi hagin de comparèixer tothom que cregui que ha de portar les seves raons. No estarem per una formulació exprés d'aquesta llei. Jo crec que cal afrontar-ho amb la serenitat que cal. Jo crec que hi ha arguments que han de ser escoltats per ambdues parts que defensen posicions diferents en aquest tema. Nosaltres no abordem el debat amb apriorismes i ja els asseguro que escoltarem tots els arguments. A hores d'ara, el grup parlamentari socialista, d'altres raons perquè no té cap compromís electoral, no estaria en una posició, ja els hi avanço, de prohibició genèrica. Estem més en posicions, com han fet altres països, com Canadà, que se n'ha parlat avui aquí, com Àustria, com Dinamarca, com Finlàndia, com les recomanacions del Parlament britànic, que el que han fet,
primer moment és prohibir els espectacles amb animals salvatges i espècies en perill d'extinció. I per acabar, els hi repeteixo que el grup parlamentari socialista escoltarem tots els arguments abans de fixar una posició definitiva en el ple, que en els propers mesos haurà d'acabar de fixar la modificació de l'article 6 de la Llei de Protecció dels Animals. Gràcies, presidenta, diputades, diputats. Per fixar el posicionament del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, té la paraula la diputada Hortènsia Grau. Gràcies, presidenta. Saludar a la gent del públic, les entitats, ONGs animalistes i a la gent del CIR, de les arts escèniques, de l'Associació Professional del CIR de Catalunya que ens acompanyen. En primer lloc, voldria dir i agrair des d'aquesta tribuna l'esforç que totes les persones voluntàries han estat treballant en aquest tema de forma tan intensa en els últims 5 anys, municipi per municipi, i que han fet possible que avui debatem aquesta proposició de llei. La plataforma CLAC, formada per l'Ibera i la Fundació Franz Weber, però també Anima Naturalis, FADA, que juntament amb Banda i la The Board Frame Foundation, des de la coalició InfoCirc, han aconseguit que des del 2009 l'adhesió d'un gran nombre de municipis. No em voldria deixar de mencionar també Animals Defenders International i el seu meravellós informe que ha fet possible, una de les seves recerques més importants i que ha fet possible poder treballar totes aquestes qüestions amb els ajuntaments, amb els regidors. Per tant, malgrat el que diguin els diputats del PP i de Ciutadans, això no arriba com un bolet, això és fruit d'un treball que porta uns anys darrere i, a més, com deia bé el senyor Oriol Amorós, és fruit d'un compromís, perquè en democràcia el que es promet, compromet, i per tant això és fruit d'uns compromisos que es van prendre durant la campanya electoral. Gràcies a ells, a tots ells, us donem les gràcies des d'aquesta tribuna, gràcies a la pressió popular, aquestes mocions aprovades, 103 mocions a 103 municipis de Catalunya, que representen més del 70% de la població, avui arriba aquesta proposta de llei al Parlament. Veieu que un cop més el municipalisme ha estat capdavanter, ens ha passat per davant. Però un Parlament, també val a dir-ho, que sempre ha estat pioner, no només a Espanya, sinó també a Europa, amb el que és la defensa de protecció dels animals. És a dir, des de la llei del 2003, que prohibia espectacles amb animals que impliquessin patiment, però també passant pel Codi Civil de Catalunya, concretament en el llibre 5è de 2006, que descosifica els animals, ja no els té com a coses, sinó que els dona la condició d'éssers sensibles, éssers que pateixen. I per tant, també el 2008 el text refós de la llei de protecció o fins i tot la llei del 2010 fruit d'una ILP que prohibia les corrides de toros i altres espectacles taurins a Catalunya. Tota aquesta evolució hem anat avançant amb aquest respecte als animals i en garantitzar el seu benestar i protecció, amb una visió menys antropocèntrica, amb una visió més ecològica, més d'equilibri, amb una visió que s'allunya una mica d'aquesta visió grecocristiana de l'home per sobre de tot i potser ens apropa més a aquestes religions més orientals. Avui volem donar un pas més. Com deia el professor de dret administratiu de l'Autònoma, el Ramon Moles, en un interessant article, donem un pas més no en els drets dels animals, perquè els animals no són subjectes jurídics, però sí han de ser objecte de protecció i sí amb els drets de les persones, amb els seus valors ètics, les persones que no volen veure com es maltracta, com s'infringeix violència. I aquí no entraré en tota la qüestió ètica i moral que ha exposat bé el diputat Amorós. Però sí que voldríem entrar en un tema que està sortint. Diu, per què prohibir? Per què no regular? Per què voleu prohibir? Ens diuen... Catalunya, què passa? Que Catalunya és més prohibicionista, com ens volen fer creure els senyors del PP i Ciutadans, o per què no ho regulem? I jo els dic, mirin, perquè no és suficient regular-ho i perquè de fet ja està regulat. Perquè si poguéssim garantir el compliment de la mateixa llei del 2008 no caldria fer avui aquesta modificació.
I els hi posaré alguns exemples, tant de l'article 5 del que diu la llei del 2008 com de l'article 8, que és el que parla del transport. Miri, l'article 5 diu diverses coses, però entre elles diu que no es pot sotmetre els animals a treballs inadequats pel que fa a les seves característiques o condicions, que no se'ls pot mantenir lligats gran part del dia o limitar-los al moviment que necessiten, que no se'ls pot mantenir en locals en males condicions que els puguin afectar de llum, de soroll, que els puguin afectar, que se'ls ha de facilitar els aliments, que han d'estar en unes instal·lacions adequades des del punt de vista higiènico-sanitari del benestar. I jo els pregunto, vostès creuen que si es complissin tots aquests apartats que acabo de citar, més a part el que diu l'article 8 sobre els trasllats, encara hi hauria circs amb animals? Sincerament, vostès creuen que elefants, lleons, rinocerons, reptils, cavalls, en un entorn del circ se'ls poden, que tots sabem que és un entorn del circ, se'ls poden garantir aquestes condicions? Miri, un grup de zoòlegs experts de Viena, en el seu estudi, van concloure un estudi fet durant bastant temps i, a més, a nivell de tota Europa, van concloure zoòlegs, parlo de científics, que els circs no podien proporcionar els entorns específics requerits per a cada espècie animal. Però és que, a part, és impossible estructuralment que les instal·lacions, els trasllats del circ puguin complir aquestes condicions, perquè puguin donar a un lleó, a un tigre, a un rinoceront blanc a l'entorn que necessita. És impossible. I a part, aquest control econòmic que suposadament que ens diuen reguleu, controleu, també és impossible de realitzar, primer, pel cost econòmic que suposaria aquesta supervisió i perquè controlar que es compleixi aquesta suposada regulació, en aquest cas, afecta a totes les companyies que venen a Catalunya. Per tant, Catalunya no tindria competència, perquè és que de companyies amb animals aquí a Catalunya només n'hi ha una. Estable només hi ha una. I això enllaça amb la següent reflexió que vull fer, és el del món del circ aquí a Catalunya. Aquí hi ha una companyia estable d'animals en circ, de l'escola italiana, però en canvi tenim tota una escola de circ catalana, multitud de companyies i escoles de circ i d'arts escèniques relacionades amb el circ que treballen amb nous formats i que no inclouen animals, que treballen malabars, trapezi, pallassos, danses, performances, i si fan animals, i els invito a anar a Tàrrega, que ho podran veure en els espectacles de carrer, per exemple, ho fan amb animals amb disfresses o el que es diu animatrònics, que és una experiència, una performance cultural interessant. Per tant, tenim tot un sector del circ, un sector de la cultura, que necessita més suport, és evident, i lamento avui que no estigui el conseller Mas-Colell aquí, que necessita més suport per part de les administracions i que haurem d'escoltar atentament durant el tràmit parlamentari, perquè estic segura que pot aportar molta informació a les seves demandes i el tràmit pot ser un bon escenari on ells ens exposin quines són les seves necessitats i demandes. Per tant, els insto des d'aquí a que aprofitin aquest tràmit parlamentari d'aquesta llei per exposar aquestes demandes i per posar el circ en el centre del debat cultural. Un circ que és un element clau de la cultura europea, també de la cultura catalana, i que ha inspirat pintors, escriptors, cineastes i, per tant, el que no volem ni podem renunciar. I un circ que, a més, cada vegada crea, inventa i va fent, barrejant diferents arts escèniques com el cabaret, la música, la dansa. I mirin, és necessari, com bé han dit, perquè avancem moralment, que puguem progressar amb aquestes normatives de benestar animal, perquè això és un pas civilitzatori, perquè això ens fa més humans, entre cometes. I voldria acabar amb una reflexió i un consell. La reflexió l'adreço bàsicament als grups de Convergència i Unió i Esquerra Republicana, que hem pogut consensuar tots a una aquesta proposta i com que veig que de veritat vostès creuen en aquest benestar i per coherència i recordant l'informe del Consell de Garanties Estatutàries que en el 2010 va emetre aquest Parlament, ja els insto a que tornin a plantejar-se tota la qüestió dels correbous i concretament el que fa al capllaçat i a l'embolat,
on està demostrat que també hi ha patiment animal. I és per coherència, perquè si volem anar avançant passet a passet, del 2010 ençà han passat uns anys i crec que podem estar en disposició de donar un pas més pel que fa als correbous, capllaçat i embolat. Això era la reflexió. I el consell és que a partir d'avui ja està al carrer un elefant. Els carrers de Reus estan recorreguts per un elefant, però és un elefant de cartó pedra, de paper matxer, és l'elefant símbol del trapezi, la Fira del Circ de Reus. A la Fira del Circ, que malgrat les greus retallades tant per part de la Generalitat com per part de l'Ajuntament, ha mantingut una oferta digna en la que podran veure multitud de companyies catalanes que exposen les seves obres i que ninguna d'elles justament treballa amb animals. Jo els invito a que gaudeixin des del dia 8 al dia 11 de maig de la Fira del Trapezi, ja que durant el tràmit parlamentari puguem arribar als acords necessaris. Gràcies. Per fixar el posicionament del grup mixt, té la paraula el diputat Quim Arrufat. Bon dia a tothom. Bé, s'han dit la major part d'arguments ja des d'aquest faristol. Nosaltres donarem, òbviament, suport, per això ho hem cosignat junt amb 4 grups més a l'entrada a tràmit d'aquesta modificació de la Llei de Protecció dels Animals. Voldríem recordar que el debat és sobre la protecció dels animals, no és sobre el circ. Nosaltres entenem que això és una seqüència esgraonada que va en paral·lel a la major consciència ciutadana en relació als drets que han de tenir els animals. Els animals tenen un problema, diguéssim, que no poden accedir al micro, que és la part afectada, que no poden parlar i que per tant es parla per ells, i això, diguéssim, que permet moltes altres demagògies a l'hora d'argumentar, com les que s'han sentit també des d'aquest faristol, portant, diguéssim, el tema de la protecció dels animals fins a l'absurd, que és una mica l'argument de qui no té gaires arguments. El debat no és sobre el circ, el debat és sobre la protecció dels animals. La prohibició expressa que es fa ara o que es demana fer ara de l'ús dels animals en espectacles de circ és un pas més, entenem nosaltres, en una gradació, com deia, paral·lela a la consciència ciutadana creixent al voltant dels drets dels animals, que entenem que ha d'anar a més i que ha d'anar a tenir diferents capítols. Ens sap greu dues coses, diguéssim. Ens sap greu principalment una d'elles, que és que haguem de parlar justament de la protecció dels animals en el circ, en un moment en què el circ segurament està travessant un dels seus pitjors moments. Pitjors moments en un dels pitjors països on el circ, ara tothom s'ha omplert la boca, diguéssim, en defensa del circ, però la valoració per part de l'administració pública del circ, la valoració cultural del circ, l'aportació que ha fet el circ a la societat i la seva, diguéssim, posada en valor, la formació pública a l'entorn del circ, l'Estatut dels Treballadors del Circ, que en altres països està molt millor regulat i que per tant tenen molts més drets i molt més accés a la seguretat social. El suport públic en forma d'ajudes ha estat en aquest país històricament escàs, no nul, és cert, hi ha alguna dedicació, però ha estat escàs. És a dir, la cultura del circ que poden tenir països veïns com França o com Itàlia supera de 15, de 20, de 25 qualsevol política pública que s'hagi desenvolupat els últims 30 anys en els governs que fossin a l'estat espanyol, a la Generalitat de Catalunya respecte al circ. Per tant, ara de cop surten en tromba a defensar que el circ sense animals és la mort del circ, etc., quan en realitat han estat, diguéssim, o és un sector deixat de la mà de Déu, amb unes condicions laborals pèssimes, precàries, amb una justament precarietat laboral de la gent que hi participa, amb una inestabilitat en els saldos que poden permetre la seva continuïtat, la seva estabilitat econòmica, financera, el seu creixement, la seva millora, etc. És a dir, és un sector o un art, per dir-ho d'alguna manera, absolutament deixat de banda. Però que, afortunadament, a més, ja s'ha dit, és que em repetirem alguns dels arguments, em sap greu, per això intentaré fer via. En el nostre país la major part de circs no utilitzen animals. De fet, la immensa majoria d'espectacles de circ, la immensa majoria de cultura del circ que s'ensenya a les escoles de circ a Catalunya, la immensitat de la idea del circ en el nostre país ja no va associada als animals i ningú se n'havia preocupat. No veig jo, diguéssim, l'Ajuntament del Partit Popular de Castelldefels molt preocupat perquè el seu Ajuntament tingui prohibides els espectacles d'animals
d'animals al circ, de circ amb animals, perdó. Nosaltres, a més, entenem que el tràmit que s'està introduint ara no és un tràmit que ens vingui ni donat de zero, ni sorgeix per generació espontània, sinó que ha estat una acumulació, ja ho deia abans, de consciència ciutadana creixent entorn de la protecció dels animals, però, a més, creixent també la demanda un a un de molts ajuntaments que ja s'ha dit que engloben la major part de la població, però que, a més, ha donat per molts altres debats. És cert que per què ens posem ara amb el circ, o amb els animals al circ, però hi ha, diguéssim, la preocupació per la protecció dels drets dels animals és àmplia, es tracta en molts altres àmbits i formacions com la nostra i com moltes altres segur que ens ocupem en els ajuntaments de les gosseres, del maltractament als animals que hi pugui haver a les gosseres, del seu tracte que puguin rebre, de l'estat, de moltes altres qüestions a l'entorn de la protecció dels animals. Per tant, els arguments que diuen per què només us ocupeu del circ i no de les altres coses entenem que no porten enlloc. Nosaltres, a més, ens inserim la nostra reflexió també en una legislació internacional que d'alguna manera avala la progressiva desaparició de l'ús d'animals en espectacles que forçosament han de patir una sèrie de condicions que també s'han explicat, de nomadisme, d'engaviament, de forçar-los, diguéssim, a determinades actituds per tal de domesticar-los i ensenyar-los a fer espectacles, etc. Però diguéssim, regulacions que ja existeixen a la legislació internacional. La Declaració Universal dels Drets dels Animals del 15 d'octubre de 1978, aprovada per la UNESCO i per l'ONU, a l'article 10 estableix que cap animal ha de ser explotat per a l'entreteniment de l'home, premissa que ratifica i explicita l'epígraf B d'aquest mateix article, quan s'estableix que les exhibicions d'animals i els espectacles que utilitzin animals són incompatibles amb la dignitat de l'animal. Ni ens inventem nosaltres, s'ho inventa, diguéssim, la ONU, ho estableix fa molts anys, segurament a consciència que establia una avantguarda i que havia d'una qüestió, diguéssim, polèmica, que està molt arrelada a les tradicions, el maltractament a l'animal sense ser-ne conscients d'aquest maltractament. És una qüestió segurament que impregna la major part de tradicions del món i que no per això s'han de legitimar, perquè si no estaríem encara amb les lluites dels gladiadors i dels esclaus a l'arena dels circs. I per tant, les tradicions evolucionen i les consciències les fan i les han de fer modificar d'acord amb nous valors i amb valors, al nostre entendre, més ètics i superiors. Per altra banda, quant a la normativa avaladora de la prohibició d'usar animals als circs, cal subratllar que el 2004 l'Organització Mundial de Sanitat Animal va adoptar les 5 llibertats sobre benestar animal, una altra regulació, una altra legislació que nosaltres, diguéssim, també hem consultat i ens hi referim. 1. Un ambient apropiat. 2. Una dieta adequada. 3. Oportunitats per expressar comportaments naturals. 4. Protecció de la por i estats angoixosos. 5. Protecció del dolor, mals o malalties. 5 llibertats que no totes elles, però com és lògic d'altra banda, perquè si no, diguéssim, no els hi arribarien els diners als circs per poder mantenir-se en peu en el món del circ. Algunes d'elles són difícilment respectables. Res més, justament recordar, lamentar que aquest debat arribi justament en el moment que passa el circ, en un país on el circ realment no ha passat gaire mai per tenir un suport públic potent que el permeti tenir el valor en la societat que realment se li hauria de donar. Nosaltres estarem òbviament atents a totes les compareixences que es donin en el tràmit de compareixences d'aquesta redacció de la llei o de la modificació de la llei, però en principi estem a favor de protegir els drets dels animals, no només en aquest àmbit, en tots els altres àmbits, en el moment que s'escaigui. Moltes gràcies. Per fixar el posicionament del grup parlamentari de Convergència i Unió té la paraula el diputat Josep Rull. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. En primer terme, també donar la benvinguda a aquelles organitzacions, tant de defensa dels drets dels animals com de vinculades al món del circ, que avui ens han volgut acompanyar en la substanciació d'aquest debat a la totalitat d'aquesta proposició de llei. Abans que es modifiqués el reglament del Parlament, aquest procediment que ara estem substanciant no es deia debat a la totalitat, sinó tenia un nom que potser ens servirà per aclarir una miqueta què estem fent avui.
Aquest nom era el debat de presa en consideració. Encara aquesta és una formulació que es manté vigent a les Corts Generals de l'Estat. De fet, quan 3 diputats del Parlament de Catalunya van assistir en el Congrés dels Diputats a defensar una proposició de llei que havia nascut d'aquest Parlament de Catalunya, el que van protagonitzar és un debat de presa en consideració. El que es decideix, el que s'estructura, és si aquell text que es posa a disposició dels diputats i les diputades és un bon text de partida per ser-hi treballat. I nosaltres hem presentat aquest text i considerem que aquest és un text que val la pena de ser-hi treballat, perquè parla d'una qüestió que en el nostre entorn més immediat, en el context de la Unió Europea, és un tema que se n'ha parlat i s'hi han fet coses. I també perquè un volum molt important d'ajuntaments al nostre país han pres resolucions, han aprovat ordenances o han aprovat mocions en les quals restringeixen la instal·lació en els seus respectius termes municipals de circs que utilitzin animals o que utilitzin, en determinats casos, animals salvatges. Per tant, estem parlant d'una qüestió que no és una qüestió, diguem-ne, aïllada o que promogui de manera exclusiva i fora de context aquest Parlament, sinó d'una qüestió que és rellevant en el context europeu i també és rellevant a l'interior mateix de Catalunya. El 40% aproximadament de països membres de la Unió Europea han adoptat resolucions en forma de llei que limiten la utilització d'animals en les activitats del circ, a l'entorn del 40%. Estem parlant de països com Dinamarca, com Bulgària, com la República Txeca, com Finlàndia, Hongria, Portugal, Suècia, Croàcia, Bèlgica. Darrerament Bèlgica, tot just fa 2 mesos, va acordar prohibir la utilització d'animals salvatges en activitats vinculades al circ. I per tant, primer element que nosaltres voldríem subratllar és que no estem fent res que sigui excepcional en aquest Parlament. Al contrari, estem donant continuïtat amb una aposta que col·lectivament vam començar a fer a partir de l'any 88, quan aquest Parlament de Catalunya va ser dels primers que van aprovar una llei de protecció dels animals. I en aquella llei hi havia un element clau, un element determinant, que és que, i ja s'ha dit en algunes altres intervencions, es diu que els animals passen a ser estrictament coses, en termes jurídics, a éssers sensibles amb capacitat de patiment. I aquest és un plantejament compartit, evidentment, per aquest Parlament, de manera molt majoritària, insisteixo. No hi ha hagut cap grup parlamentari que en les seves intervencions, ni tan sols aquells que han presentat esmena a la totalitat, que hagin qüestionat aquest element. I és conseqüència d'això que diversos països del món, i nosaltres també, decideixen fer un pas endavant per veure com es pot garantir el benestar animal. Amb les altres intervencions dels altres grups que han signat aquesta proposició de llei han deixat molt clar una qüestió. Aquí no es vol estigmatitzar ni molt menys l'activitat del circ. Catalunya és capdavantera amb l'art circense dins l'estat espanyol i continua sent un referent amb unes quotes de creativitat a l'altura d'altres països. Actualment, el circ s'entén a Catalunya com una disciplina fonamental de les arts escèniques. També aquest Parlament de Catalunya ho va voler subratllar i ho va voler solemnitzar l'any 2004 amb una resolució de reconeixement del circ a Catalunya. I també s'ha fet amb 2 signatures dels plans integrals del circ l'any 2008 i l'any 2012. I també, evidentment, instituint la figura del Premi Nacional de Circ. Ningú no qüestiona això. Cap dels països que han limitat l'utilització d'animals en les activitats de circ en el conjunt del món i en el conjunt europeu no ha plantejat, no ha volgut estigmatitzar. Ningú no planteja que hi ha hagut una voluntat de maltractar els animals en absolut. Cap dels intervinents no ho ha plantejat, cap. L'utilització dels animals, en aquest cas, per part d'aquells circs que encara utilitzen animals a Catalunya,
evidentment, la seva actuació en cap dels casos no pretén malmetre el benestar d'aquests animals, però hi ha determinades condicions, i això queda molt clar en els animals salvatges, que per si mateixes, encara que no hi hagi la voluntat, de fer mal, que insistim, que no la veiem, sí que aquestes condicions impedeixen per se el benestar d'aquests animals. I sobretot això queda molt clar i s'ha explicat d'una manera molt evident en els animals salvatges. I per això tots aquests països del nostre entorn han pres decisions en aquest sentit. Deia al principi que aquest és un debat de presa en consideració. És un debat en el qual diem si aquest text és un text vàlid per ser-hi treballat. Nosaltres considerem que sí. I en aquesta tramitació hi ha un element que serà fonamental, que és el de les compareixences tant d'aquelles organitzacions, d'aquells experts que han promogut aquesta iniciativa, com d'aquells que la veuen en termes de distància o d'oposició. I, evidentment, haurà de ser un moment vàlid per posar en valor una altra vegada el que representa el circ a Catalunya i la potència d'aquesta art escènica en el nostre país. I des d'aquesta perspectiva, el grup parlamentari de Convergència i Unió, evidentment, està obert a escoltar, a modificar aquells aspectes de la llei que siguin necessaris de modificar. Per tant, nosaltres no afrontem aquest debat des de la rigidesa de no alterar cap dels elements d'aquesta llei. Tenim molt clar allò que fa referència als animals salvatges, però en canvi volem sentir molts arguments en un sentit i en un altre en relació a cavalls o en relació a animals domèstics. Considerem que el tràmit de compareixença serà un bon moment per posar en valor les posicions d'uns i els altres. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, nosaltres el que volem és que hi hagi un paper molt, molt actiu dels diversos grups parlamentaris. Darrera qüestió, i faig referència a una part de la intervenció que ha fet el diputat Rafael Luna, que justament va ser ell ponent de la llei de l'any 2003, en relació al desplegament d'aquesta llei. És veritat, aquesta llei, en el moment que es va aprovar i que contenia elements que eren molt novedosos, per exemple, la prohibició de sacrificar animals de companyia en els centres d'acollida d'animals domèstics, requeria un desplegament reglamentari molt ràpid i el que requeria era una inversió molt important en matèria d'identificació. Aquest és justament la prioritat que té en aquests moments el govern de Catalunya, conseller Pelegrí. Justament és això. I l'actual govern de Catalunya, aquest departament, encapçalat pel conseller Pelegrí, ha fet una cosa que durant massa temps no s'ha fet, que és posar una mica d'ordre en relació a tot allò que fa referència al registre justament d'animals, per impedir que l'abandonament d'animals domèstics quedi en l'àmbit més absolut de la impunitat. O som capaços d'identificar bé, o som capaços de fer un registre incorporant totes les iniciatives que hi ha tant de la societat civil com del mateix govern, o serà molt difícil de tirar endavant. I aquest, evidentment, és un compromís que té el govern, amb una diferència substancial respecte a governs anteriors, que ara hi ha molts menys recursos per fer això. Quan hi havia aquests recursos, malauradament, no es van emprar justament per fer que aquella llei fos viable. En qualsevol cas, senyores i senyors diputats, acabem tal com començàvem, amb aquesta idea que avui tenim amb aquest debat a la totalitat de presa en consideració un punt de partida, haurem de debatre molt, volem que aquesta llei estigui amarada d'aportacions d'uns i els altres i, en darrera instància, prendre la millor decisió en aquests moments que ens posi al mateix nivell no de pocs països al món, sinó de cada cop més països que tenen aquest respecte en els animals i també el valor en aquesta art escènica tan important que és l'activitat del circ com un element bàsic de la seva mateixa societat. Gràcies, doncs, senyores i senyors diputats. Cridem a votació.
Senyores diputades, senyors diputats, passem a la votació de les esmenes a la totalitat presentades pel grup parlamentari de Ciutadans i pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Comença la votació. Atès que les esmenes a la totalitat de devolució de la proposició de llei han estat rebutjades per 27 vots a favor i 101 en contra, aquesta iniciativa legislativa continua la seva tramitació.